dic Laura, tinc 28 anys i sóc cap de sala del restaurant Port de la Cala. I jo sóc en José Delgado, tinc 42 anys i sóc el responsable de gestionar el restaurant del Port de la Cala. Pues, vaig començar quan tenia 14 anys, ara tinc 42, pues, quan són? 30 i pico, no? Bueno, vaig començar al març d'aquest any, o sigui, fa relativament molt poc temps. Bueno, va bé, això és un progrés. Aquest any la intenció és començar a captar la gent, que ens conegui, que no tenim res a veure amb l'antiga gestió i que bueno, som un grup nou de nois que volem fer una cosa interessant. Doncs un dia vaig rebre una trucada de la Glòria, de Jack de Cartes, i ens van proposar participar i vam tirar endavant, i vam dir que sí, endavant. Vam ser tres restaurants. Comptant el Port de la Cala. Port de la Cala. Sí. Un a Blanes, nosaltres, i un altre de Tossa de Mar. Sí, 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 sí. Bueno, sempre hi ha alguns tocs amb els altres participants mentre estem tots junts menjant, però sí, va ser bastant amigable. L'equip va ser una passada, ens ho vam passar superbé, molt, molt respectuosos i molt fàcil, ho vam fer molt fàcil. Sí, durant tot el programa la relació va ser molt, molt bona, amigable, sí. L'únic, la confrontació final va ser on van saltar una miqueta de xispes en algunes cosetes, però durant tot el programa va ser molt, molt amigable. Sí. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Jo crec que ja es veurà tot el que vam fer. Sí que hi ha petits detalls que al final, quan t'estan gravant i tens la pressió de tres càmeres, quatre càmeres, 20 persones mirant-te, sempre tens alguna coseta, no? Però al cap i a la fi ho vam fer, vam jugar amb el cor, vam participar amb el cor, vam fer-ho tot, el que, no vam fer res amb mala intenció, vam fer tot com ens sortia, el que vam creure, tant les votacions com les participacions que vam fer, i va ser tot molt, molt rodat, molt, molt guai. Amb el José vam fer un equip, un 100. Sí. Som molts un 100. No, ja, el que ha dit la Laura és tot. A mi sí, a mi sí. El de Claire de Blanes. Sí. Me va sorprendre perquè la cuinera és una dona, no sé quina edat tindrà, té uns 70 i pico. Ella és portuguesa i me va sorprendre molt com treballa el tema del pop. Ho fa molt i molt bé. És més, jo li vaig dir que només per aquest pop hauria de guanyar el programa, perquè era espectacular, era brutal, era brutal. Sí, sí, sí. Vam menjar molt bé. Sí. Vam menjar molt bé. Va guanyar el de Claire. El de Claire de Blanes. I nosaltres vam quedar en segona posició. Per poquet, però bueno, sí. Aquí el que va passar també, bueno, és el que parlava més un joc, i nosaltres vam ser el primer restaurant en participar i crec que això ens va jugar una miqueta en la nostra contra per les votacions que vam rebre, sobretot de la part de Can d'Oro, que és el restaurant de Tossa de Mar. Perquè, bueno, per exemple, ens vam puntuar amb un 6 la situació on estem, quan aquest puesto és mínim per un 8 o un 9. Sí. I més tenint en compte que ells són un restaurant que està a peu de carretera, que estàs menjant a una vorera i t'estan passant els cotxes, o sigui, no té res a veure la nostra situació amb la seva, no? Sí, va ser, tot això va sortir a la confrontació final i bueno, es va sorprendre molt perquè aquesta puntuació el Marc mateix no l'entenia, quan ell mateix, el Marc, va puntuar amb un 9 a la situació del restaurant, perquè bueno, ja ho pots veure. Llavors, si aquell... Segurament sí, perquè estàvem molt, molt, dècimes, molt sí. Justos, o sigui, hi havia 3 dècimes de diferència i
Sí, podríem haver guanyat, segur. Sí. Vam patinar, sí. Vam patinar molt, vam patinar, sí. Però increïblement. Però, bueno, al final és un joc. Sí. Van puntuar segurament segons ells van veure per guanyar. Sí, bueno, nosaltres... Perquè és que ells van anar a guanyar. Sí, nosaltres érem conscients de que és un joc i bueno, podia passar això. Sí, però no passa res. Nosaltres, tant Laura com jo, vam ser molt honestos amb les puntuacions, vam tenir en compte coses com els nervis d'estar fent un servei davant de 20 càmeres, que això també... Moltes hores, també. Jo penso que s'ha de tenir en compte, molt, molt. Molt, sí. Molt, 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 molt. I ho tornaríeu a fer? Jo amb en José sí. Sí, ho tornaríem sí, a fer, per sí, què no? Sí. Sí, va ser una experiència molt, molt divertida. També és veritat que ara, si ho tornéssim a repetir sabent el que hi ha, no dic que no, o sigui, faríem tot igual, però els nervis potser estarien més rebaixats. Home, segur. Es nota sí. Molt, es nota sí. Molt els nervis, eh? Es nota molt. Bueno, volem dir-los que estem aquí, que som un restaurant nou i amb moltes ganes. Proposem una cuina de producte fresc i que, bueno, que sàpiguen també que això no és una zona privada, sinó que pot venir qualsevol persona a menjar i que els rebrem amb la nostra millor... Sí, tenen pàrquing... propi al client que vengui a menjar. O sigui, això és un punt molt fort al nostre favor i més en aquesta zona. Pues gràcies per l'entrevista i que tingueu molta sort. Moltes gràcies. And I was broken, but you know what they say, time's got a good way of healing. I'm back on my feet and I'm happier than ever, like I never thought for